El meu nom és Sara Villamora, a xarxes soc Euterpe de Sara, tinc 38 anys, soc nascuda a Amposta. De menuda, aquí a Amposta, mons pares ja em van introduir una mica al món artístic, diguéssim. O sigui, jo als 6 anys me van apuntar a la Lira Ampostina. En 7 anys o així vaig començar a tocar el saxo i anava a la banda, tocava audicions i tot això, i em vaig enamorar molt de la música. Hasta més o menys l'edat de 12 anys o 13 que comences l'adolescència i és una època així que no saps molt bé cap a on vols tirar. La música la vaig començar a deixar una mica més de banda, però sempre vaig tindre com un lligam molt fort en la música. Al meu cap estava la música, la música. I a Barcelona estava l'aula de músics, de música moderna i jazz. Vaig fer les proves d'accés i tal, i vaig entrar a estudiar allà. I entre unes coses i altres ja em vaig quedar allà 14 anys. Allà el que em va ajudar molt va ser Barcelona Gospel Messengers, que vaig entrar allà, vaig estar diversos anys allà cantant, que va ser una experiència brutal, que me va portar coses superpositives. Com va anar tot, també el tema Covid i tot això, també se va començar a desfer tot. El tema musical se'm va anar diluint una mica, jo també anímicament no estava massa bé, no sé què, i em vaig començar a plantejar el tema de marxar a un poble. I me'n vaig anar a Cornudella de Montsant, que és un poble de 800 habitants, que dius, què fas? Doncs mira, no ho sé, necessitava fer una mica de teràpia, de veure camp. Allí també va ser el lloc on vaig començar a fer molta fotografia. He tingut moments d'alts i baixos a la meva vida, moments així una mica més depressius i tal, i és com que necessitava fer algo creatiu, però sense ficar-me jo a primera fila. Sentia que detrás de la càmera podia expressar el que jo volia, però sense ficar-me jo allí davant. Era això el que em va enganxar. La manera d'expressar-me sense jo exposar-me potser, no? Directament, perquè em veia potser jo massa vulnerable en aquells moments. Sí que em vaig apartar potser una mica d'una disciplina, però em vaig anar enganxant a una altra. Que crec que això també és el bonic del món de l'art, que tens un ventall tan ampli que si una en algun moment no et pot aportar el que tu necessites, igual hi ha una altra que et pot enganxar i et pot salvar de moltes coses. I al final l'Amposta és com un intermig, no? No és supermenut, no és una ciutat tampoc, molt gran, i s'està bé. I sentia que aquí podia buscar-me un futur. Crec que a nivell artístic també té un munt de coses, o sigui, actualment tema cultural s'estan fent un munt de coses, cosa que em va sorprendre un munt. La cianotípia va ser l'últim que vaig aprendre a fer. Va vindre en un moment bastant crucial de la meva vida. Jo estava fent de càmera segona i també tirava fotos i tal, però aquell projecte va acabar. Vaig passar també per un període així bastant complicat de la meva vida i una amiga estava fent cianotípia i ho veia pel seu Instagram i vam començar a parlar. I un dia vam fer una videotrucada i me va explicar com ho feia. O sigui, era com una altra expressió artística que no havia vist mai, que la veia molt curiosa i que se'm va ocorrir un cop ja vaig dominar una mica més que podia fer moltes coses, o sigui, podia reaprofitar coses de lo que havia anat fent abans. Fotografia, fotos que jo ja tenia o que podia anar fent, imprimir-les en acetat i fer d'allà la plantilla per a exposar-la al sol i fer la meva cianotípia. O dibuixos també meus. L'art a persones que puguen patir jo què sé, encara que tinguin un moment complicat o puguen passar un moment fluix en tema salut mental o el que sigui, te pot ajudar molt el crear. El crear, el fer una foto, el fer un dibuix, fer una manualitat. Són unes disciplines que te fiquen molt el foco en algo que estàs fent tu per tu. I a mi m'ha ajudat molt. Ara, en el meu company, estem començant a elaborar un projecte de coworking artístic i creatiu. Volem que diversos artistes, ja siguin del terreny o siguin de fora,
poder fer una sinergia i treballar tots junts, que es puguen impartir tallers, classes, events, el que sigui, o sigui, fer una mica que l'art del territori puge, o sigui, que ens poguéssim connectar tots, que poguéssim com agermanar-nos una mica, no? Apropar l'art a la gent d'aquí també, o sigui que una persona que potser no ha pintat mai, vindre i un dia poder pintar al taller, no sé, tindre un espai per a la gent que vingui d'un altre lloc i tindre el seu espai per a poder treballar. O sigui, el coworking se tracta d'això, no? D'estar junts, poder treballar junts, poder compartir projectes o no, però seria una mica la idea que tenim.